Hi havia una vegada un tren que ja no volia anar pels rails. Saltà d'allí i se'n va anar a les carreteres. Però els cotxes i camions no el volien, ja que era massa llarg i ocupava molt de lloc. Provocava llargues cues i gairebé ningú no el podia avançar. En els camins, la gent volia caminar a poc, sense un tren que els assetgés. Pel mar, el seu pes no li permetia flotar amb llibertat. Al final, amb tants problemes i disgustos, va tornar als seus rails. Allí se sentia bé i tot el món l'esperava a les estacions. I aquí hem arribat i el conte ja es dona per acabat.